Bon dia. Doncs, jo faré una mica, com ha comentat l'Oriol, us explicaré com funcionarà el servei i quina serà quins són els objectius, què és el que podeu esperar d'aquest servei i quins seran els procediments. Llavors, sí que vull fer una petita introducció una mica en el context en el que ens trobem, no? Per una mica posar-nos en situació, no? del perquè d'aquest projecte. Llavors, per una banda tenim diferents objectius d'eficiència energètica i diferents objectius de reducció d'emissions, que tots venen de la normativa mare, no? de normatives europees. De manera que, per una banda, tenim la llei europea del clima, amb uns objectius de reduir emissions en un 55% l'any 2030 respecte als valors del 1990 i, a més, assolir la neutralitat climàtica a la Unió Europea el 2050. Això és un objectiu bastant important. Aquesta llei a l'estat espanyol s'ha transposat en el Pla Nacional Integrat d'Energia i Clima, el PNIEC, el qual diu que marca un objectiu de renovables de 42,5% sobre el consum final, una millora de l'eficiència energètica amb un 39,6% i, a més, també una reducció de les emissions de 21% sobre els valors de 1990. I al seu torn, a Catalunya, això també ho tenim traduït a la llei del canvi climàtic i al Pacte per a la Transició Energètica amb un objectiu de renovables del 27% i una millora de l'eficiència energètica en un 30%. A banda d'aquests objectius de reducció d'emissions, producció de renovables i eficiència energètica de les diferents lleis, també tenim els 17 objectius de desenvolupament sostenible, que també marquen una mica totes aquestes tasques a fer perquè els països puguin contribuir a aquest desenvolupament global d'una manera sostenible. Per tant, a més de tots aquests objectius de reducció d'emissions, de producció renovable, d'augment de l'eficiència energètica, evidentment també estem en un context d'evolució a l'alça dels preus de l'energia. Això, evidentment, no cal que us ho expliqui perquè ho esteu vivint i segurament per això esteu interessats en aquest servei. I, més que res és per contextualitzar, però tenim clar que ara estem amb uns preus de l'energia que, tot i que sembla que es van acostant una mica més a valors que havíem tingut el 2019, però encara estem lluny d'assolir-los. Veiem que en concret els futurs, a dia d'ahir, els futurs per l'any 2024 estaven a valors de 118,5 euros megawatt. Per tant, encara tampoc, tot i que els futurs no sigui ben bé una foto del que passarà, però sí que ens dona una idea que encara queden anys perquè puguem tornar als preus d'energia que teníem i això sí és possible que els tornem a tenir, que tampoc està tan clar. Per tant, dintre d'aquest context, què poden fer les empreses? Les empreses han de contribuir a aquests objectius climàtics que marca la Unió Europea, el PNIEC i la llei de transició energètica i, a més també han de fer front a tot aquest augment de costos que estem veient. Per tant, què poden fer les empreses? Doncs, per una banda, poden optimitzar la seva contractació energètica i, a més, potenciar la contractació d'energia verda, poden augmentar la seva eficiència energètica, poden fer instal·lacions d'autoconsum fotovoltaic, en general energies renovables, però ens centrem potser més en l'autoconsum fotovoltaic i, a més, podrien, per exemple, també electrificar la seva flota de vehicles. Per tant, dins d'aquest context i dins d'aquestes mesures que podrien fer les diferents empreses, doncs apareix aquest programa, que és el que presentem avui. El servei bàsicament es divideix en dues parts. Hi hauria un primer servei de diagnosi preliminar a les empreses industrials o empreses productives,
que bàsicament l'objectiu és detectar els principals punts de reducció de consum d'aquestes empreses. Bàsicament, detectar-los per poder focalitzar després accions de millora i accions d'eficiència energètica. Després hi hauria un segon servei, que seria el servei d'acompanyament energètic industrial, que a partir que un cop passat, diguem, aquest servei de diagnosi preliminar, en el cas que hi hagués alguna actuació que fos d'especial interès, doncs hi hauria aquest segon servei d'acompanyament per implantar aquestes mesures que s'han detectat en aquest servei. I al final, l'objectiu de tot aquest servei no deixa de ser contribuir a la reducció de les emissions de les empreses i al final també dels municipis. Ara parlaré una mica de les fases del servei, intentaré posar una mica de detall també perquè tingueu una mica clar què és el que podeu esperar i perquè podeu veure realment si us pot ser d'utilitat o no. Llavors, hi ha una primera fase que és el que estem fent ara, que és la primera fase de publicitat del projecte, que m'imagino que l'Oriol ja us heu haver passat el link de la pàgina web, si no en qualsevol cas estan aquí en aquesta presentació, que imagino que també us la faran arribar. I el webinar d'avui, que també forma part d'aquesta fase de publicitat. En aquesta mateixa pàgina, si estiguéssiu interessats en el servei, us podríeu adherir, podríeu fer la inscripció i a partir d'aquí ja tindríem el vostre contacte per contactar-vos i continuar amb el procés. Hi hauria després una segona fase, que una vegada inscrits i una vegada ja interessats pel servei, primer contactaria amb vosaltres l'Oriol, des de l'Ajuntament de Santa Perpètua, i després ja una vegada rebéssim l'ok per part seva, doncs llavors ja entraríem nosaltres per llavors entrar en matèria. Faríem un primer contacte via mail, on us demanaríem una sèrie de documentació, un acord de confidencialitat i adhesió, que quedi clar que nosaltres la informació que ens pugueu aportar, evidentment només l'autoritzarem per aquest servei de diagnosi i no la transmetrem a tercers. Us demanaríem també les 12 últimes factures de gas i d'electricitat o altres combustibles si en consumiu. Us demanaríem també que emplenéssiu un qüestionari d'eficiència energètica. Al final, és un petit qüestionari bàsicament perquè ens situem nosaltres prèviament amb quins principals equips consumidors teniu. Al final això és per posar-nos una mica en situació, perquè a l'hora de fer la visita ja anem una mica ja en matèria, ja una mica coneixent de què ens trobarem. Llavors, bàsicament, com que es tracta d'un servei que està enfocat a empreses industrials, empreses productives, doncs en aquest qüestionari ja es marquen una mica quin tipus de consumidors necessitem una mica de detall, doncs de producció d'aigua freda per procés, producció de fred industrials, cambres frigorífiques, aire comprimit, bombes, altres motors, si teniu calderes de vapor, calderes d'aigua calenta, il·luminació, climatització, calefacció. No vol dir que empreses, que si sou una empresa més petita, que teniu només un petit magatzem amb poca producció i equips de climatització, no vol dir que no pugueu entrar 100% en el servei. Vull dir, no cal que tingueu tots aquests consumidors. També demanaríem plànols de planta de l'edifici, això també perquè ens ajuda una mica a situar-nos abans de començar l'informe, abans de fer la visita. I us demanarem també la corba horària de consums, que a priori es descarregaria de la web de distribució, que s'hauria de fer un registre previ. És possible que algun municipi no vagi regit per distribució ni vagi amb electrocaldència, llavors això també ja mirarem com ho fem. Però, a priori, generalitzant, es proporciona també una guia de com s'ha de fer el registre de distribució i com s'han de descarregar aquestes corbes, perquè realment la corba horària de consums ens proporciona una informació molt útil, que ens dona informació molt més detallada a banda de les factures. La següent fase seria una visita a les instal·lacions. Quan nosaltres contactem i us demanem aquesta documentació inicial, també us proporcionarem algunes dates i hores
disponibles per a visites. Com que hi ha diversos municipis involucrats en el servei, doncs intentarem agrupar-ho de tal manera que per nosaltres també sigui pràctic, no? Que fer visites en municipis que estiguin els que estiguin més propers. I compteu que la visita podrà durar entre 45 minuts i 2 hores, depenent de la dimensió de l'empresa que hem de visitar. I això sí, sempre demanem que si pot haver-hi una persona de manteniment durant la visita, perquè a vegades podem resoldre qüestions més tècniques, que sempre és millor resoldre en el moment, perquè si després es deixa i diem ja ho preguntarem, després al final és difícil d'aconseguir la informació. Per tant, sempre el que puguem treure ja en clar el dia de la visita, doncs millor. I l'objectiu d'aquesta visita serà bàsicament revisar una mica i fer una mica d'inventari dels principals consumidors, que a priori els tindríem una mica identificats perquè portaríem el qüestionari que ja us hauríem enviat. Faríem també inspecció visual de les instal·lacions. Amb això em refereixo a que no farem, per exemple, termografies a l'estatellament de xarxes de distribució, serà una inspecció visual, però aquesta inspecció ja també ens donarà ja una informació prèvia. Farem també inspecció visual de tancaments i evolvent de l'edifici i farem una mica com de cerca de la tecnologia que esteu emprant en les vostres instal·lacions, quins patrons de funcionament teniu, preguntes més concretes de com funcioneu. També si teniu qualsevol inquietud o qualsevol tema d'interès, perquè d'alguna manera ja fa temps que us esteu ficats en temes d'eficiència energètica i potser ja teniu algun punt que us agradaria entrar-hi més en detall, doncs això també serà el moment de parlar-ho per veure si després també podem aprofundir una mica més en aquest punt, i potser altres punts que no us és tant d'interès perquè ja ho heu valorat, doncs potser no els hi donem tanta importància i aprofitem el temps del servei per fer coses i tirar endavant coses que realment us interessin. I també en aquesta reunió seria el moment de sol·licitar documentació addicional si és que és necessari, perquè veiem que necessitem més informació. Un cop ja tinguem fet la visita, tinguem tota la documentació recollida, doncs ja farem l'anàlisi d'aquesta informació i realitzarem un informe de resultats. En aquest informe de resultats, què podeu esperar trobar? Tindreu una distribució de consums per fonts energètiques i base de dades de facturació d'energia. Analitzarem la corba de consums. Aquesta corba anual que ens han descarregat de distribució, analitzarem a veure quin és el patró normal de funcionament, i més que res per detectar si hi ha algun patró anòmal o veure quins consums teniu en hores potser que no esteu funcionant, perquè pugueu una mica analitzar què està passant. O sigui, serà una mica per donar-vos aquesta informació. Farem també l'optimització dels paràmetres de contractació elèctrica, optimització de potència, i en el cas que tingueu penalitzacions per energia reactiva, doncs faríem el càlcul de la bateria de condensadors necessària per compensar. També optimitzaríem el contracte de gas natural. Si teniu una tarifa amb la qual hi ha possibilitat d'optimitzar el cabal diari contractat, doncs faríem aquest càlcul d'optimització. Veuríem també una mica quins els preus contractats que teniu i veure si estan dins de mercat, si tindrien potencial de millora o no. Veuríeu també la descripció dels principals equips consumidors, una mica enfocant-nos en els tipus de tecnologies, per veure si són tecnologies que considerem eficients o no eficients, etc. Identificarem també les àrees de major consum energètic, que en molts casos ja ho sabreu, i tindreu a nivell qualitatiu un llistat d'observacions on valorarem una mica quin és el nivell d'eficiència de la tecnologia que esteu utilitzant, quins punts febles i punts forts teniu a la vostra empresa, tot relacionat amb l'eficiència energètica. I en el cas que hi hagi potencial d'instal·lació solar fotovoltaica encoberta, doncs també faríem un dimensionament d'aquesta instal·lació, que podria ser ajustant als consums que teniu a partir de la corba de càrrega que ens haureu passat,
o bé també podria ser dimensionat el total de coberta. I ja per a finalitzar hi hauria una sèrie de fitxes d'accions que consideraríem prioritàries i això sí, hi hauria una valoració qualitativa del grau d'inversió i estalvi. O sigui, aquí no entraríem en el detall de valorar quantitativament les inversions perquè es tracta d'un servei de diagnosi preliminar, però bueno, és el que he comentat, no? Després, aquesta valoració més qualitativa, si hi ha algun punt que ens interessa, en el següent servei d'acompanyament, si s'ha d'ajustar una mica més i hem d'entrar més en detall, doncs llavors ja es podria valorar una mica més quantitativament. Un cop realitzat l'informe, l'informe l'entregaríem via mail en format PDF i si ho creieu necessari perquè us interessa aprofundir més, teniu dubtes, doncs faríem una reunió virtual, una horeta, per exemple, o mitja hora, el que fes falta, per resoldre qualsevol dubte. I llavors ja passaríem a la següent fase, que en el cas que seria ja aquest següent servei d'acompanyament, en el que si hi ha alguna actuació en concret en les que han sortit que voleu entrar més en detall, doncs llavors nosaltres ja també us ajudaríeu a definir més quines necessitats tècniques es necessitarien per dur a terme aquest projecte. Per exemple, no vol dir que féssim el projecte, evidentment depèn de l'envergadura, no? Però si, per exemple, estem parlant d'un projecte de recuperació de calor, doncs potser nosaltres us podríem guiar en què necessiteu, potser fer un càlcul preliminar d'estalvi, posar-vos en contacte amb empreses que puguin fer el projecte de recuperació de calor, etc. Us donaríem també suport en la sol·licitud i anàlisi de pressupostos i una vegada s'implementés aquesta actuació, doncs us podríem també ajudar-vos en la supervisió i el seguiment de tot el procés, per si tinguéssiu qualsevol dubte. I al final de tot sí que us demanarem que valoreu el servei si heu estat contents i si s'han satisfet els objectius i si el que esperàveu s'ha complert.